Sí, aquí a Sant Cugat, amb les eleccions, vam tenir un empat de 267-267, i tenia la CUP, que doncs, va tenir un regidor. No? Sí que és veritat que doncs, la sort, a l'hora de tirar la moneda, doncs, ens va anar al nostre favor. I en principi nosaltres ja estàvem doncs, amb la mà al davant, no? Però sí que és veritat doncs, que vam tindre les nostres negociacions per poder pactar, per poder fer un govern, i no hi va haver manera, no ens vam arribar a entendre amb els altres grups. Tot i que els altres dos grups volien un govern de concentració, nosaltres vam dir que no volíem entrar en aquest joc perquè doncs, veiem clar que no ens portaria enlloc, perquè segurament ens hauria costat molt entendre'ns. No? Tota la nostra intenció era juntar-nos amb el regidor de la CUP per poder fer majoria, però tampoc no vam poder arribar a entendre'ns. I ara doncs, actualment estem en minoria. Sí que hem après moltes coses i per sort també tota la formació que hem tingut, per exemple, doncs, del part del nostre equip i del partit, que ens ha ajudat moltíssim a formar-nos, i el dia a dia també fa que aprenguis moltes coses. La pitjor part doncs, és la pandèmia. Aquí a Sant Cugat la pandèmia ens va tocar ens va tocar molt de prop i va ser molt trist. Vam tindre una pèrdua d'una persona molt jove, el Pedro, una persona que estava dins del grup que estava a l'oposició, i va ser un cop molt fort, va ser molt fort, perquè va ser que molt al principi i doncs, ens va deixar molt tocats. Mica en mica doncs, el que intentes fer és refer-te i tirar endavant, i no ens ha quedat cap altre. No? El que sí, doncs, també podem estar molt contents del suport que hem tingut veïnal, sinó que amb el suport, en col·laboració, hem fet mascaretes, bates, hem portat materials a l'hospital, hi ha hagut un vincle molt fort per poder superar entre tots la pandèmia. He triat aquesta foto que està marcada de l'any 1989, aquí tenia 9 anys, i estàvem fent un pessebre vivent, i m'ha fet molta gràcia perquè és a l'entrada que tenim ara de l'Ajuntament. No? Aquí abans doncs, teníem l'escola, sí que és veritat que també hi havia l'Ajuntament a dalt, hi havia 2 pisos, un pis hi havia l'Ajuntament, l'altre hi havia la mestra, i aquí, doncs, com que era un poble molt petit i és un poble molt rural, anàvem tots junts, fèiem totes les activitats junts. Aquí doncs, em va fer molta il·lusió fer aquesta foto perquè estic justament doncs, fent de Sant Josep. M'ha fet molta il·lusió veure-la, perquè no la recordava. Aquí ja tenim, ja més endavant, ja cap a 19-20 anys, aquesta és del 2006, és d'una activitat que es diu Casa Sant Cugat, que la fem per la Festa Major, que és el Triar el Fang, que és una de les activitats amb més gent participativa de la Festa Major, que és el Triar el Fang, com he dit, que es tracta de fer una gincama embrutant-nos amb fang, fent un circuit, a veure qui el fa més ràpid, doncs, i està adreçat doncs, a la gent jove, a la canalla, i s'ho passa molt bé. Em vaig triar el dia 15 de juny del 2019, quan vaig prendre la possessió aquí a l'Ajuntament. Justament va ser justament que en aquell dia, feia 5 anys justos, que m'havia casat en la mateixa sala de plens, i va ser un dia molt emotiu. La gent de Sant Cugat és gent molt treballadora, molt compromesa i que li agrada doncs, viure l'associacionisme. No? És un poble molt viu d'entitats i estan esperant les seves celebracions. Tenim, per exemple, una entitat que és centenària, que és la Coral del Raïm, per exemple, que és la més destacable. No? I tenim entitats de folklore aquí a l'Ajuntament, aquí al poble. Tenim els Diables, tenim una biblioteca, que és una entitat doncs, que porta la sala de lectura. Vull dir, hi ha molt de moviment, i després també hi ha l'esport base, no? Hi ha el futbol, hi ha molt d'ambientillo. Ara mateix, el millor és la gent i el lloc on vivim. Tenim un lloc fantàstic, estem a la plana del Penedès,
Estem al costat de Vilafranca, al costat de, com aquí diu, a 3 quarts d'hora de Barcelona, ben comunicats. Un lloc emblemàtic, per exemple, el nucli del poble, no? La zona de l'església, la plaça de l'església, és el lloc on tothom passa per anar a buscar el pa, és el lloc cèntric, llavors tenim les places del voltant, on la gent surt a passejar, a sentar-se a les ombres, i veure la canalla quan juga i tot això. I llavors l'altre seria Font del Coscó, que és un lloc molt maco que tenim aquí a les afores del poble, i és un lloc molt d'anar-hi. Tothom hi pot anar i s'hi arriba. És una passejada d'1 hora caminant i entremig de les vinyes, i és molt agradable. Doncs ara mateix l'Ajuntament el tenim sanejat i amb un pla econòmic financer que ens va adreçar la Diputació de Barcelona, ja que portàvem un dèficit estructural arrossegat de 2 anys enrere. Però tot i així, el que estem fent ara, el passat dels pressupostos de 2 milions d'euros que teníem de pressupost, hem baixat a 1.600.000 per poder adequar-nos a la situació que tenim. El nostre objectiu és poder complir el nostre programa electoral. No vam fer un programa electoral molt extens, sinó que vam tocar poques coses perquè hem de ser realistes, arribem el que arribarem. I la nostra intenció és poder-lo complir. Estem fent petites cosetes perquè siguin visionades al poble, tampoc no cal fer grans inversions, sinó el que hem de fer és endreçar el nostre poble, i això és el que estem fent, fer petites coses perquè es vegin grans. El millor moment va ser l'alegria de ser alcalde del poble, no? I el millor moment és aprendre constantment aquí a la casa. A més, tinc la gran sort de tindre uns tècnics que estan al costat i cada dia t'estan ensenyant, i això és molt emotiu. Ara mateix, un tema que tenim ara sobre la taula és el tema de l'incivisme i de la seguretat. Aquests pobles tan petits, a vegades tenim sorpreses amb accions de vandalisme i sabotatges de cases, que també això és molt preocupant. Jo com a alcalde, quasi cada dia de la setmana passo per aquí, de 8 a 9 del matí, juntament amb les meves regidores, amb l'Anto i la Laura, i posem temes en comú amb els tècnics, i llavors ens anem cada un a la nostra feina, no? I llavors el que sí que estem és cada dimarts de la setmana, jo estic aquí de les 8 del matí fins a les 8 del vespre, inclús hi ha dies que ve més tard, fent tot el que tenim programat durant el dia, entrevistes amb gent, ara mateix tenim una rotonda a les 3:40 fent visita d'obres, vull dir, és un no parar. L'Horitzó primer, de Joan Tudó, és una persona un escriptor de la Sénia, ja que tinc relació amb el meu avi. La pel·lícula em va marcar molt, Viven. Vaig anar amb el meu pare al cinema i va ser molt emocionant. La vida és bonica però a vegades complicada, els pets. Uns canelons. País Catalunya, evidentment. Noruega hi he estat i tinc ganes de tornar-hi. Qualsevol esport que puguem fer en contacte amb la natura, des de córrer, bicicleta, la paraula.